Jo crec que estaria bé que el col·legi com a institució, que està en un moment de reubicació, de refundació pràcticament, tingués en compte els freelance i creés un grup de freelance. Estaria bé fer una reflexió sobre això, de la mateixa manera que fa 20 anys o 25 anys es va fer una reflexió sobre les dones periodistes. El freelance no és un cas d'alguna manera d'identitat com el cas de les dones periodistes, però sí és un cas d'identitat amb el sentit que pot tenir incorporat aspectes de marginació, de discriminació, de precarietat. El col·legi, com a valor afegit, podria tenir el fet de facilitar la reunió, l'estructuració d'un grup de periodistes freelance i d'alguna manera articular-ho dintre del que és el funcionament del col·legi.